Hola, molt bona tarda i benvinguts a aquest concert de sardanes de Taradell i de música per cobla. La cobla genissenca ens ha introduït ja en aquest acte amb un tastet de la sardana d'en Tocassons, quina millor que per representar el poble de Taradell. Volem donar la benvinguda a l'alcaldessa, regidors, a les dues cobles, la cobla Lluïsos i a la cobla genissenca, amb el director, el senyor Esteve Molero. Donem també la benvinguda a familiars, amics i a tots els assistents. Agraïm també a les persones que fan possible aquest acte, sobretot a l'Ajuntament, a la Regidoria de Cultura, Patrimoni i Memòria Democràtica, als tècnics i responsables de Can Costa, al grup de recerca de Taradell, en especial a la Laia Miralpeix, també en Genís Senyer, els músics de les cobles que des d'un primer moment van acollir de bon grat aquesta celebració i que també dir que van ser ells els que van proposar a la segona part de l'acte fer composicions per a dues cobles, aprofitant que tenim tant a la cobla Lluïsos com a la cobla genissenca, que són les cobles que són del poble de Taradell. Bé, l'any passat, si recordeu, ja vam fer un primer concert amb sardanes del poble. Sardanes del poble inclou sardanes que són d'autors del poble, sardanes que estan dedicades a algú o a algun indret del poble o a alguna de les cobles, que n'hi ha bastantes. Com que va ser un acte molt emotiu, ens ha semblat aquest any donar-hi continuïtat interpretant algunes sardanes més de les que no es van tocar l'any passat. Si recordeu, n'hem identificat 55. Bé, esperem que totes les persones que estimeu i gaudiu de les sardanes i de la música popular en podeu gaudir aquesta tarda. La primera part seran sardanes dedicades a Taradell o a autors de Taradell. La primera, que ens l'oferirà la cobla genissenca, és la Pabordessa, de mossèn Andreu Ramírez i Parés. Va néixer a Taradell l'any 1901 i va morir el 1995. Va cursar estudis al Conservatori de Música de Barcelona. Una llarga carrera musical, va ser director de l'Escola Municipal de Música i organista de Sant Joan de les Abadesses, de la Parròquia del Carme, de la Catedral de Vic i va ser director interí de l'Orfeó Biguetà. A part de les sardanes, és autor d'obres d'altres gèneres musicals. Com a sardanes tenim el Campanar de Taradell, Festa Major, Final de Trajecte, La Font Gran, Montserratina i Núria. De mossèn Ramírez, la cobla genissenca interpretarà la Pabordessa, estrenada el 8 de setembre de 1929.
Ara és el torn de la Cobla Lluïsos, que ens tocaran la sardana Mercè de Joan Romeu. En Joan Romeu i Codina, en Juanito de Can Valldemunt, va néixer a Taradell l'any 1905. Va començar a tocar amb l'Orquestra Lluïsos als 12 anys, primer com a suplent i més endavant d'una manera constant. L'any 1925, quan els Lluïsos passen a ser cobla, comença a tocar-hi el flabiol, instrument que no deixarà fins ja a una avançada edat. Va dedicar la seva vida a la cobla, complementant-ho, això sí, també fent classes de solfeig al jovent. I hem de fer esment que també era poeta. Va escriure 2 sardanes, Mercè, dedicada a la seva mare, que és la que ens oferiran avui, i Taradellenca. Va morir a Taradell l'any 1986.
Ara és el torn de la genissenca, que tocaran l'encís de Taradell, de Josep Maria Pla i Mateu. Josep Maria Pla i Mateu va néixer a Tarragona l'any 1899 i va morir a Barcelona el 1967. Fou violinista, compositor i pedagog. Es va dedicar a la docència, especialment com a mestre auxiliar de l'Orfeó Gracienc de Barcelona. Fou membre de l'Orquestra del Liceu i de la Filharmònica de Barcelona. Va escriure una gran varietat de gèneres com música de cambra, simfònica i música religiosa, motets i misses. Amb el pseudònim de Gustave Dubel va escriure couplets i valsos i xotis que assoliren grans èxits. El 1944 va fundar l'Orquestra Clàssica Gracienca, més tard anomenada Orfeó Gracienc, que va durar fins l'any 1962. Es dedicà a la pedagogia musical molts anys a les escoles cristianes de la Bona Nova de Barcelona. Com a compositor de sardanes destaquem sardanes dedicades a Tarragona, Nostra Rambla, la sardana d'en Maginet, a Mataró, la sardana de les Santes, i a Taradell, de la que escoltarem la sardana dedicada al nostre poble, l'encís de Taradell.
El pregó de Xevi Capdevila. En Xevi Capdevila i Senglàs, nascut el 1973, és una persona polifacètica. És músic, radiofonista, actor, guionista i compositor, innovant amb el so de cobla i fusionant gèneres. Ha estat col·laborador en programes de to humorístic de ràdio i de televisió. Ha estat membre de la Cobla Lluïsos de Taradell, tocant el fiscorn o el trombó, i d'altres formacions com Tarasca, Cobla Folk, Gots de Tub, Passavant, Dijous Paella, Goc i Magog i altres. Ha estat un dels impulsors de la renovada Cobla Canigó. La sardana El Pregó, que ha composat en Xevi Capdevila, fa referència a aquest acte de la festa major d'aquí al nostre poble de Taradell.
La sardana que tocaran ara la genissenca es titula Fa 40 anys i és de Miquel Tudela. El compositor Miquel Tudela va néixer a Benigànim, la Vall del Bai de València. Va ser músic i compositor de sardanes i va estar vinculat a les cobles Meravella, la Principal de Girona, Caravana, Barcelona, Genissenca i Ciutat de Girona. Tudela és l'autor de més d'un centenar de sardanes, totes elles molt populars i balladores. Fa 40 anys és una obra dedicada a l'aniversari de la Cobla Genissenca, ja que l'autor havia estat membre de la colla.
La sardana que ens tocaran els Lluïsos ara es titula Present d'aniversari i és de Joan Droguet. En Joan Droguet va néixer el 1977 i és fill de Centelles. Instrumentista de contrabaix, va estudiar a instàncies de la proposta que li van fer els Lluïsos de Taradell d'aprendre a tocar aquest instrument per tal de substituir Josep Casanovas d'avançada edat. Va entrar en contacte amb la música clàssica tocant amb l'Orquestra de Cambra de Vic i la Jove Orquestra Nacional de Catalunya. Actualment forma part de la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona i també fou membre de les Cobles Marinada, Jovenívola de Sabadell i Principal de Llobregat. Joan Droguet va escriure aquesta sardana amb motiu del 125è aniversari de la Cobla Lluïsos, el 2001.
Hem disfrutat sentint aquesta primera sardana per dues cobles. És sincerament Eduard d'Enric Ortí, que és la primera tenora de la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona i és compositor de sardanes. Sincerament Eduard és una magnífica sardana per a dues cobles dedicada a la memòria del compositor Eduard Martí Teixidor. Va ser estrenada a Sabadell el 1999, després de la seva mort. La sardana ha començat amb un tutti energètic i finalitza els curts amb un solo, on la tenora deixa entreveure el tema principal de la sardana. Els llargs condueixen el solo de tenor, compartit per dos solistes i deixa pas a un salt petit de tibles on les trompetes fan un contrapunt que inicia el tutti final on s'identifica el tema principal que esdevé més solemne amb les timbales. Una particularitat es troba a l'introit del flabiol, una melodia que evoca a l'autor el record d'en Martí, els moments viscuts conjuntament. Seguidament ens interpretaran també les dues coples, la sardana Calonge i Sant Antoni de Marc Timón. Marc Timón Barceló va néixer a Castelló d'Empúries el 1980. És compositor, director d'orquestra, pianista, escriptor i solista de tible. Timón compagina la composició de música per cinema, televisió, musicals i documentals amb l'obra per concert, coral i cambra. Des de 2015 resideix entre Los Angeles i Barcelona treballant en projectes americans, europeus i asiàtics. La sardana Calonge i Sant Antoni va ser interpretada per primera vegada en el marc del Festival de Música de Calonge i Sant Antoni, Festiu 2022. Aquesta obligada de cobla té el toc genial que ens té acostumats l'autor.
Ara és el torn de la sardana d'en Tocassons, de Francesc Cassú. A l'inici d'aquest concert ens han donat un petit tastet els de la Genissenca. Ara la sentirem amb totes dues cobles. Francesc Cassú i Jordi va néixer el 1965 a Girona. Amb una sòlida formació musical, és un excel·lent arranjador, compositor i pianista, i les seves sardanes han estat guardonades en diversos concursos. Fou un dels fundadors del grup de música barroca Undarius, és professor d'harmonia al Conservatori de Música de Girona, cofundador i codirector de la Simfònica de Cobla i Corda de Catalunya. És el director de la Principal de la Bisbal des de fa ja més de 30 anys. Va composar aquesta sardana en ocasió de la primera nostrada festa d'en Tocassons, celebrada al nostre poble el dia 25 d'agost de 1993. Amb aquesta sardana, cada any els sardanistes capturen el bandoler, en Tocassons, abans de portar-lo a judici.
Arribem a l'última peça. Aprofito ja per donar les gràcies a les dues cobles i al seu director, a tots els que heu assistit i a tots els col·laboradors. El que tocaran ara les dues cobles és Marxa sobre motius populars catalans de Joaquim Serra. Joaquim Serra va ser fill de músic i va néixer a Peralada l'any 1907 i ens va deixar el 1957. Va ser un compositor i pianista català, un dels més importants en la història de la música per cobla, amb moltes sardanes considerades de gran qualitat. Ha estat definit com el compositor de la difícil senzillesa, amb les notes justes, ni una més. La marxa sobre motius populars catalans per a dues cobles utilitza coneguts motius catalans ajuntant-los en forma d'una marxa ben alegre. Aquesta marxa està també vinculada a Taradell, ja que durant molts anys va ser la que s'interpretava en el galop d'entrada de les sardanes a la plaça per la festa d'en Tocassons. Doncs moltes gràcies i a disfrutar-ho.
Moltes gràcies per la vostra assistència, pels vostres aplaudiments. Nosaltres hem estat molt contents d'estar avui aquí i les dues cobles de Taradell juntes tocant cadascú per separat i després tocant els dos junts. M'agradaria presentar-vos a tots els components d'aquestes dues cobles que avui hem estat bona part del dia aquí a Taradell i que ens ho hem passat molt bé. També donar les gràcies a l'organització i al vostre poble, que és tan vinculat a la música des de fa tant de temps. Començo pels contrabaixos perquè he fet aixecar tothom menys els contrabaixos, però és per un motiu, perquè estan drets. Ja. La Bruna i el Joni. Els fiscorns, el més gran de la colla i seguit d'uns quants veterans també. L'Agustí, en Salvador, el Jan i el Joan. Els trombons, a les cobles sempre hi ha algú que és el pal de paller. A la cobla genisenca és el Marçal i al seu costat la Míriam, trombons. A les trompetes, els veterans barrejats amb els joves, el Joan, l'Ot, el Jaume i en Carles. I els flaviols, una combinació infal·lible que hem tingut avui, l'Antoni i en Ferran. Avui per nosaltres era molt important aquest concert perquè és una manera d'unir generacions. Abans, i en parlàvem amb els músics, quan començàvem els jovenets anàvem a escoltar les grans cobles i a vegades ens atrevíem a saludar els músics, que ens feien a vegades una mica de por i tot. Avui tenim la sort de poder-los unir i compartir un dia. Per tant, els nostres músics més joves han pogut estar al contacte de músics amb més experiència, com és el cas del també gairebé mític Pere Benítez de la Tenora i al seu costat recordeu aquest nom, no sé el cognom, però el nom és en Jan, perquè ens sentirem a parlar, i tampoc oblideu el nom de la Helena ni el de l'Eva. Tenores. I si a la genisenca hi ha un pal de paller que és en Marçal, a Lluïsos hi ha un pal de paller que és en Carles Casanova. Crec que l'any passat la genisenca va fer 75 anys, si no m'equivoco, pot ser, i enguany Lluïsos fa 150, no és poc, tot això, ja us explicarem la celebració. Al costat d'en Carles completen la secció de tibles en Joan, en Jordi i la Georgina. Moltes gràcies. Per acabar aquest concert farem un bis. Com que hem gastat tot l'arsenal amb el que hem fet, hem de repetir una cançó, una peça, i ens ha semblat repetir una sardana dedicada al vostre poble i tan ben escrita com la del mestre Francesc Cassú, la sardana al Tocassons, que és amb la que hem obert i amb la qual ens agradaria tancar aquest concert. Moltes gràcies i fins aviat.